Bueno, tothom molt benvinguts i sobretot un agraïment a aquests companys d'Amics per la Llibertat, Música per la Llibertat, que ens han vingut avui a acompanyar. Aquí hi ha una col·lecció de senyors músics que amb una gran bona voluntat han estat acompanyant a Lledoners molts dies cada diumenge al migdia. Llavors, d'una manera provisional o d'una manera fictícia, aquella gent els han donat certa llibertat, no del tot, i representa que aquella gent ja pot voltar i llavors ja no té raó de fet que ells vagin a Lledoners. Però Déu-n'hi-do el que han fet, com ho han fet i per lo que ho han fet. Des d'aquí els donem l'agraïment que ens vinguin avui a acompanyar i ells fan que cada diumenge a les 12 del migdia, més o menys, van a cantar en un poble del nostre país. I avui, en el nostre país, com que Sant Quirze també és un lloc preferencial, també hem vingut aquí. Doncs, moltes gràcies, jo crec que es mereixen un aplaudiment, no per cantar, sinó pel fet que els honra molt. Comencem el concert. Bé, en nom de Música per la Llibertat, gràcies a la gent de Sant Quirze per convidar-nos aquest diumenge a ser aquí. Aquest, com deia el Jordi, és un acte que fem cada diumenge, que és la continuació dels actes que es feien al Pla de Lledoners quan els presos polítics eren tancats dins de presó. Només el rectifico una mica, no és sempre a les 12 del migdia, és a l'hora que el poble que ens convida ens diu. Independentment d'aquest acte dels diumenges, en algunes poblacions de Catalunya encara cada dia es surt al carrer a tocar la cançó amb la qual es va començar aquest moviment de Música per la Llibertat, que és el Cant dels Ocells, i que és la primera cançó que avui tocaran i que vosaltres cantareu. Com que a Lledoners ja es va fer famós presentar els municipis dels quals venien els músics, en aquest Música per la Llibertat itinerant hem seguit amb aquesta tradició. Per tant, us passo a presentar els municipis dels quals venen els músics que avui són aquí a Sant Quirze. Avui tenim músics de Palau-solità i Plegamans, Sant Fruitós de Bages, Sant Quirze del Vallès, Artés, Súria, Vilassar de Dalt, Santpedor, Vilafranca del Penedès i, com no pot ser de cap altra manera, de la població més catalana d'aquest país, Sant Esteve de les Roures.